Bon dia, benvingudes i benvinguts a aquest acte de commemoració del 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Un acte que forma part d'una gira organitzada per la Conselleria d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya que està duent aquest vaixell, el vaixell d'Open Arms, per diferents ports de Catalunya. Després, quan acabi l'acte, us convidarem a pujar-hi per veure una exposició que explica com treballa Open Arms per defensar el Mediterrani, el dret humà més fonamental, que és el dret a la vida. Com a Open Arms hi ha persones i entitats que treballen cada dia arreu del món per assegurar l'aplicació correcta i estricta d'aquesta Declaració Universal dels Drets Humans aprovada de fa 75 anys i també per denunciar-ne les vulneracions. Són entitats que treballen per fer un món més just, més solidari, més saludable, més igualitari i al final un món més humà. Això passa arreu del món, però passa també aquí, també a Catalunya, perquè, com hem vist, i malgrat tots els drets aconseguits gràcies a la lluita de diferents generacions que ens han precedit, aquí, a Catalunya, també encara hi ha molta feina per fer. El motor amagat de les nostres societats, com deia ara aquest vídeo que hem vist, són persones i entitats defensores dels drets humans. I per això, avui, aquí, en aquest acte, volem fer un reconeixement a persones i entitats que treballen en això, en la defensa de la Declaració Universal dels Drets Humans en el sentit pràctic, en el dia a dia, en les seves lluites, que són lluites col·lectives. Farem un reconeixement a diverses persones i entitats que hi treballen aquí, a l'àrea de Barcelona, i que volem que siguin també una representació del conjunt de persones i entitats que ho fan incansablement. De seguida farem aquest reconeixement a aquestes persones i entitats, però abans, per obrir aquest acte, demanem la intervenció de Catalina Grimal Falcó, subdirectora general d'Organització i Recursos Interns del Port de Barcelona. Bon dia secretària, director general, els partants i tots els assistents en aquest acte i representants també de les associacions. Pel port és un orgull tenir-vos o acollir-vos avui a tots aquí en aquesta exposició organitzada per la Generalitat i per Open Arms. No és la primera vegada que tenim el vaixell aquí d'Open Arms, crec que fa molts anys que col·laborem estretament. L'última vegada que recordo que vam col·laborar i no tenint el vaixell, sinó va ser quan la guerra d'Ucraïna, on també juntament amb la Generalitat i el Banc dels Aliments vam organitzar un magatzem per recollir tots els aliments i ens van ajudar a transportar-los cap allà. Però vull dir que sempre que podem i entra dintre de les nostres competències establim aquests tipus de col·laboració. El lloc, ja ho veieu, estem preparant el Nadal al port, el Moll de la Fusta ja s'està decorant, el dia 5 crec que s'inaugura, si no vaig mal entesa, amb la qual aquí assegurarem que aquest remoure consciències que vol ser aquesta exposició tindrà molt de públic, perquè a partir del dia 5, a més de la gent que ja hi passa habitualment per aquí, que és molta, hi haurà l'atractiu d'aquesta fira de Nadal. Per últim, no vull estendre'm més, però reiterar el compromís que sempre té el port dintre del que és les seves responsabilitats i el seu àmbit d'actuació en tot el que nosaltres li diem la sostenibilitat social i que anem sobretot amb tenir molta cura de lo que és la salut i la seguretat de tots els treballadors que treballen al port. Que quan parlem del port penseu que directament dona feina a quasi més de 37.000, quasi 38.000 persones que treballen amb aquest recinte. I no només aquestes, sinó també els tripulants dels vaixells, dels quals també ens en ocupem amb un comitè de benestar que fem tot per la seva salut. Llavors, res, benvinguts a tots i moltes gràcies a la Generalitat i a Open Arms per triar el Port de Barcelona com un lloc per remoure consciències. Li vull demanar que ens ajudi a fer aquest lliurament de reconeixements juntament també amb la senyora Georgina Oliva i Penya, secretària general d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, que li demano també que pugi a l'escenari. Farem el lliurament dels reconeixements a aquestes persones i entitats defensores dels drets humans i després, una a una,
les coneixerem una mica millor. El primer reconeixement és per Paulina Blanco, de la Fundació Enllaç. Li lliura el reconeixement la senyora Catalina Grimaldi. Aquí. El segon d'aquests reconeixements és per la entitat En Fòssil Barcelona, representada avui per Felipe Martínez Torres. Li lliura el reconeixement la senyora Georgina Oliva. El tercer d'aquests reconeixements és pel Sindicat Popular de Venedors Ambulants Top Manta, avui representat per Lamin Sar i Papa Laisek. I lliura la senyora Grimaldi. I finalment, l'últim d'aquests reconeixements és per Jesús Martínez, Montserrat Giral, Pasqual i Lluís Prat i Vinyes, també i en representació d'altres famílies membres de la comunitat educativa de l'Escola Rosselló Pòrcel de Santa Coloma de Gramenet. Lliura el reconeixement la senyora Georgina Oliva. Aquí. Molt bé, crec que tenim la fotografia. Moltíssimes gràcies. Li demano a la senyora Paulina Blanco que es quedi, la resta poden seure. Paulina Blanco és llicenciada en Ciències de l'Educació, és membre fundadora de la Fundació Enllaç i treballa per la visibilitat de les persones LGTBIQ+, sobretot en els àmbits de les persones grans i de l'Església Catòlica. Va néixer al Torno, a Càceres, i després de graduar-se es va dedicar a l'educació, primer a través d'una campanya d'alfabetització i més tard en escoles. L'any 1972 la van destinar a un poble de Càceres, on va conèixer una altra dona de qui es va enamorar. L'any 1983, i duta per l'amor, es va instal·lar aquí, a Barcelona. Ara està jubilada, es va poder casar gràcies a la llei del matrimoni igualitari l'any 2005 i 2 anys més tard va fundar la Fundació Enllaç, que treballa per identificar i per avaluar les necessitats de les persones LGBTIQ+ a Catalunya, atenent-ne especialment l'autonomia personal i els serveis d'assistència. És membre també del Consell Municipal LGBTI de Barcelona i de l'Associació Cristiana de Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transgèneres de Catalunya. Ha escrit també el llibre Y no fueron marujas i ha compilat el llibre Oíd nuestras voces. Paulina. Gràcies. Bon dia. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. En primer lloc, em sento molt agraïda i emocionada. Vull expressar aquest agraïment a les autoritats que avui ens acompanyeu. Lamento que no sigui el senyor president, lamento que no sigui la senyora consellera, però els que sou aquí ens vau voler acompanyar i estic encantada de mirar i trobar-vos aquí. Dono les gràcies a la meva esposa, que mentre que jo faig el meu activisme, ella fa altres feines. Dono les gràcies a una amiga i a una companya que durant els meus anys de docència vaig poder deixar en ella els meus neguits, les meves preocupacions. Dono les gràcies a una exalumna que m'acompanya i que per mi és un enorme plaer. També als i les activistes que m'han precedit i a les persones que han proposat el meu nom per rebre aquesta distinció. La Declaració Universal ens han dit que va ser proclamada l'any
1948 i jo vaig néixer un any després. Aquesta Declaració Universal va ser signada per Espanya l'any 77 i recollida a la Constitució de l'any 78. I el seu article número 1 diu: tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets. Jo no he tingut aquesta possibilitat fins no fa gaire. L'article 2 diu: qualsevol persona pot prevaler-se de tots els drets i de totes les llibertats. Això només va passar després de l'any 2005, quan es va aprovar la llei 13/2005, que era la llei que ens donava la possibilitat d'accedir al casament i a altres drets juntament amb el casament. Diu l'article 2, sense cap distinció de raça, de color, de sexe, de llengua, de religió, etc. I l'article 12 diu: ningú no serà objecte d'intromissions arbitràries en la seva vida privada ni en la de la seva família. Nosaltres no vam poder ser família fins l'any 2005. Aquesta Declaració Universal va donar lloc a diverses lleis que van arribar més tard. I aquí a Catalunya tenim l'orgull de tenir la llei de parelles a la qual nosaltres ens vam acollir de l'any 98. La creació del Consell Municipal l'any 2004. El 2007, la creació del Consell Nacional LGBTI. L'any 2014, la llei que sempre diem 11/2014, que és la llei que protegeix, perquè abans de la declaració, abans de la llei 2005, el que teníem era lleis que ens perseguien. L'any 2017 es van crear els serveis d'atenció integral a les persones LGBTI, els SAIs, que estan estesos per tot el territori de Catalunya. L'any 2020 es va aprovar la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Per tant, tenim l'orgull de viure en una terra on podem exercir els nostres drets com la resta de la població. El meu activisme, un cop aprovada la llei, va començar l'any 2005 i amb orgull puc dir que soc dona, que soc cristiana, dins de cristiana i malgrat l'Església Catòlica soc catòlica, soc lesbiana, soc gran i soc activista. I les propostes que faig són fer realitat els objectius de la dècada de l'envelliment saludable. No us oblideu, autoritats, que teniu un compromís amb les persones grans. En segon lloc, més agilització de la dependència. Això és per drets socials. En tercer lloc, un canvi de paradigma a les residències. En quart lloc, més recursos per a la defensa de les persones LGBTI, formació del personal i desplegament absolut de les lleis que ens protegeixen. Moltes gràcies. I a continuació demanarem que pugi en aquest escenari el representant de l'entitat End Fòssil Barcelona. End Fòssil és la gran xarxa d'activistes juvenils del moviment global de la justícia climàtica. Han ocupat centenars d'escoles i d'universitats arreu del món exigint una educació que tingui en compte l'emergència climàtica. A Catalunya també. A Catalunya els estudiants van ocupar l'edifici històric de la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma i han aconseguit una assignatura pionera a nivell mundial sobre la crisi ecosocial en què estan treballant ara mateix per definir-ne els continguts i per començar-la a desenvolupar. L'activista que avui recull el reconeixement és Felipe Martínez Torres. Va néixer a les Borges Blanques, on ha participat
de la vida associativa, formant part de l'esplai Apa Som-hi i del grup de campaners i campaneres. És microbiòleg de professió i en l'àmbit de la cultura popular és membre també de la colla castellera del Baix Montseny, dels grallers i gralleres dels Ganàpies de l'Autònoma de Barcelona i de la colla sardanista de l'Autònoma. La seva vida ha estat marcada per la lluita contra la crisi climàtica. A Lleida va fundar el grup local de Fridays for Future i a Barcelona es va integrar al grup Rebel·lió o Extinció i actualment és membre d'Ent Fòssil Barcelona. Felipe Martínez Torres, d'Ent Fòssil. Moltes gràcies. Primer de tot, és un plaer rebre aquest reconeixement acompanyat d'aquestes increïbles defensores dels drets humans. Gràcies, Paulina, per la inspiració i per seguir lluitant, perquè sembla mentida que encara ara haguem de presentar com a amics a les nostres parelles i no com el que realment són. També gràcies a la comunitat impulsora de l'Escola en Català i del model d'immersió lingüística per la perseverància i per creure en el català com una llengua integradora i d'acollida. I gràcies a Tom Manta per ser referents en l'economia social i solidària i amb aquest gran projecte amb criteris ètics i sostenibles que tant admiro. Avui estic profundament agraït d'estar aquí amb totes vosaltres per celebrar el 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans, un document que continua sent fonamental en la defensa dels valors que ens uneixen com a humanitat i que compartim amb totes aquelles que, de manera incansable, lluiten per protegir i promoure els drets humans arreu del món. En aquesta celebració vull destacar la interconnexió entre la defensa dels drets humans i l'emergència climàtica, dues causes que, tot i que puguin semblar diferents, convergeixen en un mateix punt, la protecció de la dignitat humana. Com hem après al llarg dels anys, els drets humans són o haurien de ser universals i indivisibles. Això vol dir que qualsevol amenaça a la vida i la llibertat de les persones és una amenaça als fonaments mateixos dels drets humans. L'emergència climàtica actual és, sens dubte, una d'aquestes amenaces. No només posa en perill la nostra existència, sinó que també accentua les desigualtats i afecta de manera desproporcionada els més vulnerables. En aquest sentit, no podem oblidar els refugiats climàtics, aquelles persones que es veuen obligades a abandonar les seves llars a causa de fenòmens climàtics extrems i canvis ambientals. Aquesta nova realitat planteja reptes enormes i posa a prova la nostra humanitat. Les companyes d'Open Arts ho saben de primera mà. Com a societat, tenim la responsabilitat de garantir que aquests individus rebin protecció i suport, respectant plenament els seus drets fonamentals. És deure de tots nosaltres, com a privilegiades i com a defensores dels drets humans, respondre amb accions concretes i fermes. Accions que, com a Ent Fòssil, hem realitzat a casa nostra ocupant universitats per exigir la desvinculació de l'educació amb empreses que inverteixen en combustibles fòssils i per demanar una educació on ens ensenyin a afrontar els reptes que tenim actualment, amb una assignatura sobre crisi ecosocial obligatòria a tots els graus, on no ens diguin que hem de créixer econòmicament sense parar, perquè el planeta és finit i no podem créixer infinitament. Hem de decréixer i volem estar educades en aquest sentit. Accions que hem fet contra la Generalitat. Membres de la Generalitat, amb tot el respecte, no vull rebre un reconeixement per defensar els drets humans. És feina de les institucions garantir que no es vulnerin els drets humans. I fent polítiques que agreugen l'emergència climàtica s'estan vulnerant drets humans. Amb el quart cinturó, amb el Hard Rock, amb l'ampliació de l'aeroport, amb els Jocs Olímpics del Pirineu, amb l'obertura de més terminals en aquest port, amb restriccions d'aigua als pagesos però no als camps de golf o als creuers, s'estan vulnerant drets humans. I tot això són polítiques que van en contra de la vida, que només es justifiquen en un creixement econòmic que, com he dit abans, va contra totes les lògiques de la sostenibilitat, perquè no es pot créixer infinitament en un planeta finit. Per tant, si us plau, posem-nos les piles i siguem valentes. No podem perdre més temps. Gràcies. Gràcies, Felipe, per la teva intervenció, també per relligar les diferents lluites que avui aquí s'expressen, per fer-ho explícitament
a l'inici de la teva intervenció i per fer-ho també explícitament amb les bambes que portes, que són les bambes de Top Manta, les Underem. Top Manta és la marca social i solidària creada pels manters de Barcelona per desestigmatitzar el col·lectiu i per oferir oportunitats laborals als venedors ambulants. Gràcies a la feina que fa, Top Manta ja ha aconseguit treure 120 persones de la manta fent-los contractes laborals i ajudant-los a regularitzar la seva situació. Ara 25 persones treballen al taller que tenen de costura i de serigrafia. L'exemple de Top Manta ha donat la volta al món. Ha ocupat portades de la BBC i de The Guardian i la seva trajectòria de lluita ha estat seleccionada, entre d'altres, a l'última Bienal de Venècia d'Arquitectura. La història comença anys enrere amb la història personal dels membres d'aquest col·lectiu, del Sindicat Popular de Venedors Ambulants i de Top Manta. Un d'ells, Lamine Sarr, que el 2006 va viatjar en patera de Senegal a Tenerife i el van tancar en un CIE, en un centre d'internament d'estrangers, només arribar. Primer a Fuerteventura i després el van traslladar a Màlaga. Ha treballat com a temporer, sense contracte, ha recollit ferralla sense contracte i després es va dedicar a la venda ambulant sense contracte i sense papers. L'han multat molts cops per no tenir-ne, per no tenir papers, i ha estat castigat a passar 13 anys, que són els que fa que no veu la seva família. Amb Top Manta ha impulsat iniciatives com la confecció de mascaretes durant la Covid-19, durant la pandèmia, pels hospitals catalans i creant també un banc d'aliments per a persones vulnerables que en aquell moment no podien treballar. L'acompanya avui Papalay Seck. Papalay Seck va néixer al Senegal, fill d'un arquitecte i d'una mestressa de casa. Ell era pescador fins que, arran dels convenis de pesca del Senegal amb la Unió Europea, va haver de deixar de pescar. Va arribar en Cayuco l'any 2006, el van deportar al cap de 3 anys i després, el 2018, va decidir tornar. Ha estudiat gestió d'empreses de l'economia social i solidària i ara és portaveu del Sindicat de Manters de Barcelona. També ha impulsat, ho està fent també conjuntament amb altres companys com el Lamine, la campanya Regularización Ya. Avui recullen aquest reconeixement en nom de Top Manta i del Sindicat Popular de Venedors Ambulants de Barcelona, Lamine Sarr i Papalay Seck. Bon dia a tothom i moltes gràcies a tots i totes per ser avui aquí. A banda de res, volia posar-vos una mica en context de que, com potser ja sabeu, el nostre viatge comença a Senegal, un país castigat per centenars d'anys de l'esclavitud i l'expoli. Moltes de les nostres famílies es dediquen en un ofici vinculat amb la pesca. Però els acords del govern de Senegal amb els països i multinacionals pesquers estrangers que deixen nostra mar sense pes, eliminant qualsevol possibilitat de subsistències. És el que coneixem com a neocolonització. Un procés que continua la dinàmica extractivista de l'explotació i que suposa colonització de països africans durant centenars d'anys. Fruit d'aquesta neocolonització, el cayuco, que ens servia per pescar, s'ha convertit en el mitjà de transport per arribar fins al lloc on s'enduen els pesos a Europa. El que, com jo, podem explicar aquesta història, som el que hem aconseguit arribar fins aquí, a través de diferents rutes migratòries molt perilloses. En les que cada any molts germans i germanes perden la seva vida. Però això no acaba aquí. La nostra arribada a Espanya està marcada amb el racisme institucional i la llei d'estrangeria. Molts són deportats només a trepitjar el territori europeu. Altres passem setmanes a un CIE, que són presó
a persones immigrants fins que decideixen si ens deporten o ens llancen al carrer. Aquest que finalment quedem en llibertat, topem amb la pobresa i l'exclusió a les que ens condena la llei d'estrangeria. Per si no ho sabeu, aquesta llei d'estrangeria ens obliga a residir sense paper a l'estat espanyol un mínim de 3 anys, abans de poder demanar un permís de treball i de residència. Durant aquests 3 anys, que acaben sent molt més, ens veiem obligats a sobreviure com podem, sempre amb la por de que ens detinguin, ens maltractin, ens tanquin o ens deportin. La manta és la nostra alternativa per sobreviure mentre esperem els papers. L'any 2015, un grup de 200 persones, venedors ambulants sense paper, vam unir sota el Sindicat Popular de Venedors Ambulants de Barcelona amb l'objectiu de tenir veu pròpia, defensar els nostres drets i negociar amb les administracions. 2 anys més tard, l'any 2017, vam decidir començar una nova lluita, la lluita creativa. Vam construir la marca social i solidària de Top Manta, des de la que expliquem el fake system en el que vivim. Avui, 10 anys més tard, podem dir que la veu migrant antiracista de Top Manta ha donat a la volta del món. Sorry. Hem sigut portada de mitjans tan importants com la The Guardian, el BBC, hem inspirat altres col·lectius, hem teixit una xarxa de solidaritat que arriba on les institucions no ho fan. Hem aconseguit regularitzar la situació administrativa de més de 120 companys que han pogut deixar la manta, començar una vida més digna. Acceptem aquest reconeixement, conscient que la nostra lluita i la nostra trajectòria és un camí compartit amb centenars de persones i col·lectius d'arreu del món, que sacrifiquen la seva vida i temps perquè tothom, absolutament tothom, pugui viure una vida digna. Gracias. Hola, buenas a todos y todos, y gracias por dejarme este espacio para explicar, para denunciar y la lucha que estamos llevando a cabo siempre. Y el sindicato Mantro es un espejo en la lucha antirracista. No somos ni delincuentes ni violentos, pero estamos denunciando la violencia que ejerce el sistema sobre nuestros cuerpos. No se puede hablar de derechos humanos mientras hay más de 500,000 personas que están viviendo en ese territorio, que no tienen derechos ni trabajar, que no tienen derechos ni alquilar una casa, no tienen derechos muchas ni llegar a tener empadronamiento. Denunciamos también el desprecio y la falta de consideración a nuestro ILP, que fue un trabajo de más de 900 organizaciones migrantes y cientos de organizaciones y sentimos también el desprecio de los partidos políticos a nuestro ILP, porque se podrían aprovechar a todas las organizaciones, a todos los partidos políticos que se llaman de derechas, todos los partidos políticos progresistas que dan consideración a nuestra lucha, a nuestra LP, a regularizar a todas las personas para que puedan tener acceso a sus derechos.
denunciamos la externalización de las fronteras que están provocando muchísimos muertos. En ese verano, el Senegal es el calvario de los muertos, porque en ese año hay más de, hablamos de 500 hasta 1000 personas que han perdido su vida en el mar. El último naufragio que sucedió en ese año son 275 personas que murieron en el mar, y todos son jóvenes, son niños y niñas que han muerto. Apelamos a todas las personas que luchan por los derechos humanos, a todos los gobiernos, a todas las administraciones que luchan para dar acceso a todas esas personas que están llegando, porque en ese momento hay muchísimas personas que están durmiendo en las estaciones, que han llegado aquí, no tienen protección social, no tienen casa para vivir, y denunciamos el nuevo proyecto de asilo europeo que está dejando fuera a todas las personas que no son refugiados de ucranianos, que están llegando aquí y necesitan la misma protección que le han dado a los refugiados de ucranianos, y que también lo merecen, porque todas las guerras son guerras provocadas por los países del norte global, y necesitamos que todas las personas cuando llegan aquí que tengan los mismos derechos que todos. No se puede hablar ni de integración ni de derechos humanos si nosotros no estamos no tenemos la misma consideración ante los recursos gubernamentales. Muchísimas gracias por darnos este espacio para denunciar, para luchar, y seguimos luchando. El sindicato es un sindicato que lucha por los derechos humanos, que está apoyando a muchísimas personas, y muchísimas gracias por vuestra invitación. I l'últim dels reconeixements és per la comunitat educativa de l'Escola Rosselló Pòrcel de Santa Coloma de Gramenet, avui representada aquí pel Jesús Martínez, la Montserrat Giral i el Lluís Prat Pinyes. La Montserrat va ser professora de l'escola, i el Jesús i el Lluís van ser pares d'alumnes a principis de la dècada dels 80. Era aquella època en què el Jesús pujava a un cotxe per cridar amb un megàfon clamant per Santa Coloma perquè les famílies de la ciutat, majoritàriament castellanoparlants, duguessin els seus fills a l'escola en català. La Rosselló Pòrcel va ser la primera escola pública que va utilitzar el català com a llengua vehicular. La llei de normalització lingüística que ho va fer possible es va aprovar al Parlament de Catalunya l'any 1983, i ja aquell curs, el curs 1983-84, 19 aules de les 12 escoles públiques de Santa Coloma de Gramenet van implantar el model d'immersió lingüística. La primera, la Rosselló Pòrcel, i 9 anys més tard aquest model es va començar a estendre, arribant ja a 800 escoles de tot el país. Ara aquest model d'immersió lingüística en vigor està sent qüestionat, i ells continuen sent defensors dels drets humans en aquesta lluita. Per això avui hem lliurat aquest reconeixement a la comunitat educativa de l'Escola Rosselló Pòrcel de Santa Coloma de Gramenet, representada pel Jesús Martínez, la Montserrat Giral Pasqual i el Lluís Prat Pinyes. Hola, bon dia. Un observador de la realitat catalana a finals del franquisme segurament hauria pronosticat que la lluita per una escola pública en català havia de començar a Vic o a Berga, al cor de Catalunya. Però no va ser així, va començar a la cinturó industrial de Barcelona, a Santa Coloma de Gramenet. Aquest fet sorprenent és el resultat d'unes condicions singulars que es van donar a Santa Coloma. A partir de 1950 hi va haver a Espanya un intens flux migratori des de les zones rurals a les àrees industrials, especialment des d'Andalusia i Extremadura cap a Catalunya, on la revolució industrial que s'havia produït un temps ençà assegurava feina, generalment mal pagada, a qui en demanés. I així arribaven constantment a l'estació de França trens plens de persones amb maletes de fusta que cercaven desesperadament un lloc per viure.
Alguns es feien barraques allà on podien, altres es ficaven en calçador a la casa d'algun familiar o d'algun amic que havia vingut un temps abans, i en aquestes condicions Santa Coloma devia sonar com un lloc propici per satisfer aquestes urgències a baix preu. Santa Coloma va passar de 15.000 habitants al 1950 a 140.000 al 1980. És a dir, la població gairebé es va multiplicar per 10 en 30 anys. I aquesta llau de gent expulsada de la seva terra per la fam i la misèria i que cercava una vida digna a casa nostra va ser aprofitada per especuladors de tota mena que van convertir els camps i les vinyes de la ciutat en blocs de pisos, oblidant-se de fer carrers, de fer ambulatoris, col·legis, medis de transport, mercats. Només volien fer diners. Aquests nouvinguts, molts d'ells joves, es van adonar que només s'aconseguirien aquests serveis cívics mínims exigint-los sortint al carrer en manifestacions massives. Aquestes lluites cíviques, les lluites pels autobusos que arribessin als barris de la ciutat, per ambulatoris, per col·legis, per mercats, aquestes lluites cíviques, durament reprimides per la policia franquista, feien despertar una consciència cívica militant en la població que transcendia la reivindicació concreta. A mitjans dels anys 70 es van crear moltes associacions de veïns, normalment una per barri, que eren plataformes legals que donaven cobertura a les accions reivindicatives per la millora de la ciutat. I darrere seu, un potent moviment clandestí de comissions de barri, coordinat en tota la ciutat, que impulsava i orientava les accions. Va ajudar molt al creixement d'aquesta consciència, la participació de militants de partits i organitzacions d'esquerra en les plataformes que van anar creant per impulsar aquestes lluites. Un altre fet distintiu a Santa Coloma, que també va potenciar l'adquisició de consciència cívica i defensora de la cultura catalana, fou l'actuació de l'església local. El 1965 van arribar a Santa Coloma mitja dotzena de capellans obrers, que van aprofitar les facilitats que donava el franquisme a l'església per crear centres socials oberts a tothom, on s'ajuntaven els joves més inquiets que participaven en les lluites ciutadanes i que posteriorment van alimentar les associacions de veïns i les comissions de barri. També van potenciar moviments juvenils obrers d'arrel cristiana i donaven aixopluc a les locals de l'església a reunions clandestines de partits polítics d'esquerra. Cal destacar que aquest grup de capellans van potenciar la llengua catalana, convertint-se en mestres de català en diversos centres i escoles, centres educatius i escoles de Santa Coloma. Una prova d'aquesta consciència cívica de Santa Coloma, singular, fou el resultat de les primeres eleccions municipals de l'any 1979. Es va guanyar el PSUV, liderat pel capellà comunista Lluís Hernández, amb el 45% dels vots. I molts pares joves a Santa Coloma van entendre que el millor pels seus fills és que estiguessin plenament integrats al país, perquè així tindrien, a més de més accés a la riquesa cultural, també tindrien més oportunitats de feina. I aquestes condicions són les que van propiciar aquest moviment nostre. Hola, bon dia. Abans de començar, voldria tenir un record per a algunes de les persones que vam encetar aquest projecte junts i ara hi són, com ara Fèlix Trias, Robert Capa, la Maite Rodríguez, la Lluís Roca, la Rosa Maria Tarín, entre altres. Soc en Jesús Martínez, un emigrant nascut a Múrcia, que als 3 anys em van portar a Barcelona, al barri del Carmel. Als 13 anys em van portar a Badalona, al barri Sant Crist. Això vol dir de l'autopista cap a la muntanya, els que no coneixeu, que ho coneixeu tothom. Els dos barris són barris majoritàriament que vivien immigrants vinguts de la resta d'Espanya. Si bé és cert que la convivència dins els barris era bona, també ho és que quan sortíem del barri la qüestió canviava. No et trobaves com a casa teva, ja era diferent. Als 24 anys vaig arribar a Santa Coloma. Als anys 70, Santa Coloma era una ciutat on hi havia un nucli d'habitants originaris de Catalunya, però hi havia molts immigrants. Allà vaig conèixer la Manoli, la meva dona, que està aquí, al gener farà 50 anys que estem casats, nascuda a Almeria i arribada a Santa Coloma als 17 anys.
que també tenia un sentiment semblant als meus. A poc ens vam anar integrant el moviment social de Santa Coloma, reivindicant les moltes necessitats que tenia la ciutat i els seus habitants, independentment del seu origen. Santa Coloma ara es veu d'una altra manera. Té ambulatoris, té 4 ponts, autopista, 2 línies de metro. Abans era una altra cosa, no hi havia pràcticament res. En aquell moviment social vam anar a establir relacions d'amistat amb emigrants com nosaltres i d'altra gent nascuda a Catalunya, així com aprenent català a poc. Això va fer que comencessin a sentir aquesta terra com a nostra. Quan van tenir fills, el que no volien per ells és que es trobessin en una terra on no identifiquessin com a seva. És molt important la integració per aconseguir la igualtat d'oportunitats. Abans me recordava dels immigrants nous d'ara, però que el problema és el mateix. La millor manera d'integrar-se aquí és que fessin l'ensenyament en la llengua d'aquí, el català. A Santa Coloma no hi havia cap escola on els nostres fills poguessin estudiar en català, ni pública ni privada. Hi havia pares que els seus fills, perquè estudiessin en català, els portaven a escoles privades de Badalona. Quan tu ets pare, passa a un segon pla. La prioritat és pel teu fill i vols que els teus fills tinguin la millor educació possible perquè es puguin desenvolupar i es puguin integrar en aquesta societat. I això sembla que ens passa a tothom. A l'estiu del 82, a partir d'un grup de gent sortida d'una escola d'estiu i de moviments socials, vam fer una escola d'estiu al Salvatella, l'escola de Santa Coloma, per reivindicar la idea d'una escola pública en català. Al setembre es crea una comissió de persones a títol individual per veure què podíem fer. Vam anar a l'Ajuntament a plantejar la nostra inquietud. L'Ajuntament ens va escoltar i ens va facilitar la sala permanent perquè ens reunissin cada setmana a les 8 del vespre. Vam estar durant uns mesos reunint-se cada dijous a les 8 del vespre. Jo ja semblava una mica a casa nostra. Després de moltes reunions i per ampliar el coneixement dels veïns, la situació que estaven al febrer vam editar un tríptic, algo així, com ara aquest, ho teniu per aquí, en què explicaven la nostra situació i les nostres aspiracions i van repartir-lo per tota Santa Coloma. Com ha dit el presentador, jo mateix i una mare amb un megàfon i un cotxe vam anar voltant Santa Coloma per donar a conèixer i donar la possibilitat a les mares que fessin una matriculació a la plaça de la Vila. El diumenge aquell, la plaça era un formiguer. Es van matricular com unes 200 persones, 200 nens. Uns dies més tard ens assabentem que en Jordi Pujol faria una visita a l'Institut Postcastellà i vam decidir anar a veure'l, donar-li a conèixer la nostra reivindicació. Durant la visita cridem la seva atenció i ens va costar preguntar-nos el que volien. Li comentem i ens diu que anem a explicar-li a la Generalitat, cosa que fem al cap d'unes setmanes. A l'entrevista es va interessar molt pel projecte i ens va dir que el curs següent tindríem una escola per als nostres fills. Sembla ser que va parlar amb en Lluís Hernández, alcalde de Santa Coloma, i es van posar d'acord per habilitar 3 aules d'una antiga guarderia i convertir-la en la primera escola pública d'ensenyament en català. Al setembre del 83 comencen les 3 primeres aules en català. P5, primer i segon. Al setembre del 84 segueix amb P4, P5, primer fins a quart. Al curs del 85, per fi, ens traslladen a l'actual escola Rosselló Porça. Alhora, el 1983, a fer classes de P4 en català a diferents escoles de Santa Coloma que seguien la resta de cursos en castellà. Els pares van col·laborar amb el que van poder a l'organització de l'escola, neteja, gestions, tallers. A tot això cal afegir el treball excepcional que van fer les mestres Rosa Maria Tarín, que ja no és amb nosaltres, la Montse Giral, que és aquí amb mi, i la Imma Martínez, que està aquí, que no la veig, allà baix. Doncs es van trobar un projecte molt il·lusionant, però en el qual no tenien pràcticament res, ni llibres ni altres materials, i van aconseguir que una generació de fills immigrants acabés l'escolaritat sent totalment bilingües i sentint aquesta terra i cultura com a pròpies. Segueixo creient que la millor integració d'una societat és aprendre la llengua i la cultura de la terra on vius,
que et fa sentir aquest sentiment de pertinença alhora que t'obre mires cap a altres societats. Per acabar, vull dir que fa 40 anys lluitava perquè els meus fills tinguessin la millor educació possible i avui lluito perquè la meva neta de 6 anys no perdi el que vam aconseguir en la immersió lingüística. Moltes gràcies. Bé, doncs, vaig tenir de ser mestra i tenir unes famílies, com heu pogut veure, amb ganes de que aquella escola tirés endavant. I sí, fa 40 anys jo. Fa 40 anys que aquestes famílies, amb la seva lluita constant, van aconseguir el que volien. Una escola pública, laica, catalana, pels seus fills. I de qualitat, per suposat. Les 3 mestres que ens vam trobar, no ens coneixíem però vam coincidir allà, va ser fantàstic perquè vam trobar una oportunitat increïble per poder donar això que les famílies desitjaven, que no les coneixíem però nosaltres sabíem molt bé el tipus d'escola que volíem per tothom, no? Aleshores, sí, vam posar les bases pedagògiques per poder fer realitat el tipus d'escola que tots volíem. A nivell social podríem dir que també va passar això. Hi havia moltes escoles que eren privades, del CEPEC, que volien passar a ser escoles públiques, però que en aquell moment era només un luxe de les privades. Doncs bé, les famílies, des del primeríssim moment, van estar d'acord amb els plantejaments pedagògics que les 3 mestres vam posar-nos d'acord d'una forma gairebé màgica. I vam trobar tot el suport, tot absolutament, per part de les famílies. Teniu en compte que teníem 3 aules pelades, vol dir, amb una pissarra i sense guixos, vull dir, res. I havíem de començar a fer tot allò. Aleshores vam començar a demanar als pares coses que necessitàvem i a comprar-ne i a portar-ne, perquè encara no teníem dotació d'enlloc, no? Va ser increïble tota l'ajuda que vam rebre. I per altra banda, els mestres ens vam arremangar perquè, clar, s'havia de fer materials. No hi havia materials adequats per poder fer un ensenyament en català en aquelles condicions. I va voler dir que els materials els hem fet nosaltres. Vam formar una comunitat educativa, així, en paraules majúscules, que ens van permetre poder planificar el present malgrat les condicions desfavorables, espaials, materials, econòmiques, però teníem un projecte, i aquest projecte sumava. I, francament, allò ens va motivar a tirar endavant. La llengua catalana era la llengua de comunicació i d'aprenentatge des del primer moment. Vàrem potenciar el diàleg entre disciplines i tota la seva funcionalitat, així com la producció de textos i l'elaboració dels materials que sorgien d'aquest treball. Treballàvem sense llibres. Vol dir que això va ser molt interessant perquè ens va permetre dur a terme el dia a dia una tasca totalment adaptada a les nostres necessitats, que vol dir les necessitats dels alumnes. Consideràvem important el coneixement de l'entorn social en el que estàvem vivint, l'entorn natural, els costums, les tradicions del país, el respecte per tots aquests factors. Aleshores, per tot això, havíem de fer alguna cosa, no? Doncs bé, preparàvem sortides, colònies, celebracions, festes populars, xerrades, i vam realitzar els primers Jocs Florals de l'escola. Bé, volíem que aquell fos un espai de creixement personal, on tothom, molt important, s'hi sentís bé, s'hi sentís acollit, s'hi sentís part. I vàrem crear una cultura d'escola general que prioritzava el treball en valors, la solidaritat, la diversitat, la participació de tots els ens, la convivència, l'autonomia personal, la iniciativa, l'esperit crític,
el respecte, la democràcia, la responsabilitat. Era molt el que volíem, però com ho podíem fer tot allò? Doncs creant uns espais adequats perquè tot allò fos possible. Posaré alguns exemples. Per exemple, a la classe sempre formàvem, és a dir, hi havia l'assemblea de classe, qualsevol activitat sempre es posava en comú, es parlava com havia anat, què es podia millorar, què no, quines dificultats hi havia hagut, què volíem fer, com ho podíem tirar endavant. És a dir, les assemblees de classe eren molt importants perquè ens permetien posar en comú les tasques realitzades, resoldre conflictes o fer noves propostes per tirar endavant. Treballàvem a partir de les necessitats dels alumnes, del que ells volien, del que ells els interessava. I estudiàvem temes que, clar, els escollíem per votació. Fèiem la recerca bibliogràfica, que descomplici perquè els alumnes anessin assolint aquests aprenentatges de llengua, de matemàtiques, del que fos. Els pares, cal remarcar que des del primer moment es van comprometre i venien a fer tallers interessantíssims a cadascú del que era capaç, del que sabia. Doncs, allò era el no parar de fer propostes innovadores. Aleshores, només que la comunitat educativa vam treballar amb molta il·lusió tots junts i que, per últim, només volia donar les gràcies a tants mestres anònims i tantes mares i pares que des de les escoles i des d'altres institucions i llocs lluiten per aconseguir un món més igualitari, més just i millor. Moltes gràcies i ara sí, per tancar aquest acte, intervindrà Georgina Oliva i Penya, secretària general d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Bon dia i serem breu per això del vent i perquè crec que el que era més important ja ha passat i ha sigut aquesta mostra de la fermesa, del compromís, de la valentia de tots vosaltres, els que avui esteu aquí i dels que representeu, que no hi són, i el que vindrà ara. El que vindrà ara, que us demano que no ho perdeu, perquè és una manera, com deia abans, de representant dels ports, de remoure consciències, però també d'agrair a Open Arms tota la feina que fa, tota la feina de visualitzar que malgrat sigui aigua, és un mur. Malgrat sigui aigua, no deixa de ser, com s'ha dit en aquest vídeo, una fosa comú immensa a Europa. Perquè ho heu dit vosaltres en els vostres discursos, ho hem vist amb la introducció. Malgrat que portem 75 anys d'aquesta declaració, aquesta efemèride que estem celebrant, avui es continuen vulnerant drets humans arreu del món i també aquí. I està molt bé que ens ho diguem. I està molt bé que ens ho digueu, en aquest cas als representants de la Generalitat de Catalunya. Teniu una institució, el govern d'aquest país, al costat dels drets humans, compromesa amb la lluita dels drets humans, però falta recorregut per fer. I aquest recorregut no el volem fer sols, no el volem fer soles, el volem fer amb totes vosaltres, amb els vostres aprenentatges, amb les vostres crítiques, que són constructives i de les quals hem d'escoltar, les hem d'interioritzar, les hem de fer també nostres, perquè plegades, teixint xarxa, deixant que aquesta aigua no sigui un mur, sinó que nosaltres mateixes siguem un mur davant d'aquesta onada reaccionària, davant de la dreta que volen abolir lleis que han garantit igualtat, davant de lleis injustes que no ens permeten treballar i guanyar-nos amb dignitat la vida, davant d'un avenç econòmic que està carregant el planeta i davant d'una dreta, també, que ens vol aniquilar com a poble. Amb els nostres drets culturals i lingüístics, aquest govern defensarà els drets lingüístics, en aquest cas el català, i la igualtat d'oportunitats a les escoles. Continuarem treballant per un país verd, malgrat queda recorregut per fer. Continuarem plantant cara a lleis injustes, com la llei d'estrangeria, i continuarem defensant el dret a ser qui vulguem ser, sense donar explicacions.
sent lliures, estimant a qui vulguem i defensant el que vulguem. 75 anys després, queda molt per fer. Hem avançat, però no el suficient. Fem-ho plegades i convertim aquest país que es vol feminista, aquest país que es vol verd, aquest país que defensa la justícia social, aquest país que vol ser punta de llança, però també refugi i baluard dels drets humans. Fem-ho entre totes. Moltes gràcies. Secretària General, i posem ara fi a aquest acte de commemoració del 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i us convidem a totes i tots a pujar a l'Open Arms per veure l'exposició que amb aquesta commemoració estem duent per diferents ports de Catalunya. Moltes gràcies a tots.